la colla Il·lusions, de Cassà de la Selva. Tot darrere, la colla Montgrí, de Torroella de Montgrí. Ballonets, de Figueres. Per acabar la categoria la 20, la colla TAP, de Cassà de la Selva. En la categoria infantil fan la seva entrada a la colla Mediterrània Jove, de Figueres. I la colla Petita Monicrits, de Terrassa. En categoria juvenil trobem a la colla Montgrí 2000 de Torroella de Montgrí. I la colla Creixent de Canet de Mar. En categoria veterans entren a pista la colla Aires Gironins de Girona. La colla Amics Llançaires de Cassà de la Selva. Exhortació, de Banyoles. Torroella, de Torroella de Montgrí. La colla Albera Dansa, de Vilallonga de Mar. Continuïtat, de Terrassa. I per finalitzar la categoria de veterans trobem a la colla Cireres de Ceret, de Ceret. En la categoria de grans ens donen la benvinguda a la colla Banyoles, de Banyoles. Celístia, de Cassà de la Selva. Continuïtat, de Torroella de Montgrí. Mans amigues, de Cassà de la Selva. I per finalitzar aquest galop d'entrada donem la benvinguda a la colla Amunt i Crits, de Terrassa.